partidario de la transparencia radical? Y mi cuestión es, ¿por qué? ¿Por qué no dejo? En la comunidad educativa, la mayoría de los colectivos rechazan la reforma. Esta ley lo que va a fomentar va a maquillarlo simplemente. ¿Qué os pasa? ¿Qué pasa, Menut? ¿Hi ha algú? Ei, tio. Necessite veure't. I com estàs, tio? Fatal, tio. Sempre és el mateix. Malsons, vidres per tot arreu. Tio, no pot ser. No m'ha pegat una contamina. Hòstia, tio, putos vidres una altra vegada. L'ai? Xeritor, però què fas? No ho sé, tio, no sé què em passa avui. Estic rebentat. Me'n vaig a dormir. Bona nit, xics. Llena, no, estate quiet, ja. Ah, tio, què No, no vaig a mirar, che, hòstia. Hòstia, tio! Voy. Ha sido un choque frontolateral en un cruce regulado por semáforos. No tumbes. El tremendo Vaig a dormir. Uno de los vehículos ha quedado subido en la acera. Pareix que no, eh? Tras Què va? Cada dia arrancar està desde pitjor. abajo. Jo també ho estaria. No va ser culpa seva. No he dit això, però és normal. Ha quedado dado la vuelta mirando Qui de mal metge? contraria a la És lo més línea sensat. circulando. Tal i com estan les coses avui en dia, El impacto és impossible. ha quedado